I aquest és el moment en què els operaris de Repsol retiren els seus dipòsits de gas liquat petroli o GLP de l'exterior de l'Hospital de Manacom. Han fet falta dues grues coordinades per moure els depòsits amb capacitat per 33.000 litres i avui plens d'aigua. El vent fort de primera hora ha donat una treva i ha possibilitat les feines. Els depòsits seran desmantellats, previsiblement, a la factoria que Repsol té al Alcúdia. Les fuites de gas dels contenidors havien provocat la baixa d'alguns treballadors de l'hospital per molèsties.